Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Reforçar la biodiversitat dels espais urbans i periurbans de la ciutat de Gandia amb caixes nius, un element en el qual continua treballant-se des del Departament de Gestió Responsable del Territori de l'Ajuntament de Gandia i que avui dediquem aquest test de magazín a Telesafor. Nosaltres ara estem en l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia, però els proposem que ens acompanyen fins a l'Institut Tirant lo Blanc, perquè allí hem quedat amb el professor José Luis Martínez, que és professor del DFP bàsic de fusta d'aquest institut. I també hem quedat amb algun dels alumnes que tenen experiència en la fabricació d'aquestes cases nius, per exemple, en alguns espais per a les rates penades i també per a altres espècies, però sobretot per a les rates penades que contribueixen a acabar amb les plagues d'insectes com puga ser la del mosquito tigre. Així és que un element fonamental per a mantenir aquesta biodiversitat dels espais urbans i periurbans de Gandia, en els quals centrem la nostra atenció en aquest test de magazín. Anem fins a l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia. Efectivament, estem així en el taller del cicle de formació bàsica de fusta i moble de l'Institut d'Educació d'Ensenyament Secundari Tirant lo Blanc de Gandia. Per què estem així? Perquè ens volem interessar per el treball que realitzen aquests alumnes. Ells realitzen diferent mobiliari, però també una qüestió molt pràctica relacionada amb el medi ambient, com són, per exemple, les caixes nius per a rates penades, ocells, i són encàrrecs que els arriben des de l'Ajuntament de Gandia. Nosaltres volem conèixer el detall com ha arribat aquesta relació entre Ajuntament i aquest cicle de formació bàsica de fusta i moble. I així teníem nosaltres a Dani Muñoz, que és el director general de Medi Natural de l'Ajuntament de Gandia. Dani, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Estem així en el lloc de treball d'aquest alumnat. Deia jo, l'exemple de caixes nius, un encàrrec des de l'Ajuntament. Com comença aquesta relació? Perquè ja ve de la legislatura passada i es manté en aquesta. Sí, sí, i entenem que seguirà. No? Esta iniciativa va néixer del nostre company Xavi Ròdenas en companyia de l'Institut. Vam veure la necessitat que està molt bé col·laborar entre l'Ajuntament i els alumnes per a poder fer coses que van a ser rebudes per la ciutadania, que van a ser instal·lades en la ciutat, i alhora pues, ajudem a la formació dels alumnes. Per tant, és aquest any, quan vam entrar nosaltres, vam decidir reunir-nos una altra vegada amb els professors de l'Institut i vam decidir fer aquest any encarar una miqueta a realitzar caixetes niu tant per als pardalets, a diferents tipus d'ocells, com per a les rates penades. I esta iniciativa naix de la necessitat de conservar o d'augmentar els nivells de biodiversitat, perquè sí que tenim diferents informes que ens indiquen que molts tipus d'ocells i sobretot les rates penades són molt beneficioses en els ambients urbans i, a més, molts ocells estan patint un retrocés en les seues poblacions, sobretot els pardalets molt xicotets i algunes classes de rapinyaires. Aleshores van creure superconvenient parlar en ells i que es dediquen a fer, com veus, diferents tipus de caixetes que afavoriran o augmentaran la biodiversitat, sobretot en ambients urbans. I a més, és implicar-los, no?, en aquesta cura pel medi ambient, inculcar-los aquests valors i fer-los partícips, perquè jo no sé si també ells participen en la col·locació, instal·lació, o això ja depèn del departament. Des de luego, el que volem és una col·laboració activa, perquè creguem, el nostre departament creguem moltíssim en l'educació ambiental i qualsevol dels actes que fem o qualsevol dels projectes que fem sempre intentem involucrar a una part de la societat. En esta vegada hem volgut treballar amb un agent educatiu i pel que dius de la instal·lació, n'hi ha algunes que
habitatges que són un poc més complicades i que tenim previst col·locar-les en edificis públics, perquè són caixes, per exemple, les rates penades, pues, a darrere del nostre departament, vora el riu, o millor en l'alqueria a la borda si aconseguim més permisos, perquè és una alqueria que està protegida, en la Torre dels Pares, en la Casa de la Natura. Ahir anem a anar col·locant caixetes que potser són un poc més complicades de col·locar, però les d'espardalets que col·locarem en espais públics, o millor en el Parc de Sant Pere, en el Parc Ausias Marc o en la platja, sí que podrem fer una jornada on els alumnes que hi ha altres alumnes que no hagin participat però que siguen de l'institut puguen ajudar-nos a col·locar-les. Hi ha molts estils de cases, podríem dir que són cases per als ocells, no? Sí, depenent de les necessitats vitals dels ocells, pues una caixa o una altra. Per exemple, aquesta que tenim així és una caixa d'un òliba, que és una lechuza en castellà. És un animal grandot, nocturn, que està bé en les seues poblacions disminuïdes, està en greu risc, i el que farem serà col·locar-la en un ambient rural, entre tarongers, en qualsevol alquerieta o una casa abandonada que n'hi ha que a mig de bancals seria bona per a les òlibes. Tenim de rates penades, tenim d'ocells menudets que així s'aniran en esparcs, i després tenim de fàlcies, que també estan molt protegides, de mussols, de 7 o 8 espècies de pardalets i de rates penades, que són mamífers, és diferent. Podríem dir que són vivendes de protecció oficial, fetes així a la carta i a mida de l'inquilino, no? que l'ocuparà. A més, ja veus, amb molta professionalitat, amb molt de carinyo, està feta en productes, barnissades en productes que no són tòxics i que no molesten, que no incideixen en el medi ambient. I, la col·laboració és així. Nosaltres el que fem és pagar el material, i assessorem una miqueta en el disseny, i passem algun informe respecte a com té que ser el disseny, i a partir d'ahir el mestre i els alumnes es dediquen a fer, inclús a innovar alguna coseta, i el resultat és aquest, meravellós. Perfecte. Dani, una iniciativa que, el que deia jo, segur que va més per la implicació en l'educació que suposa i també en el medi ambient, aquesta relació, aquesta combinació perfecta. Pues anem a seguir nosaltres, a conèixer un poc al professorat i sobretot a l'alumnat, i de ben segur que continuem parlant d'aquesta iniciativa. Molt bé, moltes gràcies. Seguim nosaltres perquè anem a veure la part del professorat que ens explique com es desenvolupa aquesta iniciativa i com treballen els alumnes. Seguim i anem a conèixer el detall, quin és el procediment, el procés que es realitza per a fer realitat aquestes caixes que són cases, dormitoris per a diferents ocells. A nosaltres el professor del cicle de formació bàsica de fusta i moble, José Luis Martínez. José Luis, bona vesprada. Què tal, bona vesprada. I el cap d'estudis de l'Institut Tirant lo Blanc, Josep Pons. Josep, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Suposo que satisfacció absoluta en veure l'alumnat aquesta iniciativa. Però volem saber quin és el procediment que se segueix. Així vos encomanen, per exemple, aquestes cases per a la lechuza o d'altres per a rates penades. Uh-huh. Això comença tot en un disseny, no? sobre sí, paper. Sí, el primer és la idea primera. I la idea primera, la veritat, és que he de dir que va ser un encontre d'interessos. Va haver una coincidència en que per part nostra teníem l'aspiració de fer coses interessants, coses que foren útils i que pogueren tindre una transcendència, en aquest cas social, i després pues, va haver coincidir amb l'Ajuntament que també anava darrere d'aquestes coses. Entonces, lo primer és fer una... analitzar la necessitat que n'hi ha, veure les possibilitats que n'hi ha i a partir de fer un disseny i fer prototipus. Una vegada el prototip pues, veu que funciona, pues, l'Ajuntament ho varen presentar, van estar d'acord i van tirar endavant. I ara pues, tenim aquesta realitat així. Així treballen on estem? Treballen el que és la fusta, ja, el material. Sí. El disseny també es fa en el mateix centre? El disseny és un poquet arreplegant totes les idees que n'hi ha, perquè la veritat és que si tires a analitzar n'hi ha un montó de possibilitats i tal, i tractes de veure quina és la que més s'adapta pues, un poquet a la climatologia d'així, que és un poquet també peculiar, sí. I veure la que més el convenç. La veritat és que nosaltres s'hem tirat a este lío sense ser biòlegs, sí. I tens que veure que pues, quina és la que més bons resultats dona i tal. Com a cap d'estudis, Josep, suposa que els beneficis que comporta aquesta iniciativa, aquest projecte, en relació amb l'Ajuntament de Gandia, és el 100% per a tots els alumnes, no? Sí, en particular,
tots aquests projectes, que significa des de buscar informació, dissenyar el producte, dibuixar-lo i encamant fer-lo i instal·lar-lo, suposa que per a l'alumnat veure que és que el que està fent és útil. I aleshores el nivell d'implicació que té l'alumnat en la seva feina es multiplica per 10. Perquè així tenim nosaltres al voltant, per les parets, tenim diferents peces de mobles que són les que també realitzen, però clar, així és donar un pas més, no? No és fer un moble, que també està molt bé, i sobretot l'aportació que fan de pràctica, però així tenen aquest al·licient que pues, nos anima un poquet més, no? És fer algo real i que té utilitat real, i aleshores pues, el nivell de motivació sempre s'incrementa. I això es nota en els alumnes. Estem parlant del cicle de formació bàsica de fusta i moble. Està des del principi en aquests estudis, en el centre? Sí, des que la llei va proposar fer la proposta d'aquests estudis, pues, se van tirar a aquesta proposta. Era alumnes que, bueno, en un moment donat, tindre la fusta com una motivació. Una motivació. La idea és que després s'animen a fer el cicle de grau mitjà, el superior, i per què no, pues no sé, no n'hi ha límit. He tingut alumnes que han acabat fent estudis superiors de disseny i bueno, pues la veritat és que la fusta en la Comunitat Valenciana, encara que no està en els millors moments, pues sí que té encara una bona tira. Acabes de dir arribar a estudis de disseny, però és important en ese àmbit professional el conèixer el material, el treballar, és a dir, començar des de l'ofici. Això dona una base que és molt ferma, no? És important. Efectivament, si avui en dia, inclús a nivell universitari, ho estan buscant-se més universitaris que provinguen de la formació professional que provinguen igual des d'un batxiller, perquè l'alumne que arriba a una enginyeria des de disseny, una enginyeria elèctrica, electrònica, des de una formació professional, ja ha tocat en la seva mà com es treballa, com quins càlculs, quins problemes donen la vida real, la seva professió, i aleshores és el perfil més demandat per la indústria. Una curiositat, així estem veient, són 3, 4 alumnes, són xics. N'hi ha xiques en aquest cicle? En aquest concretament no, però en el grau mitjà sí que tenim, i cada vegada de manera més habitual. Ara tenim alumnes que estan ja fent les pràctiques en les empreses, van iniciar fa uns dies, sí. I bueno, pues, resulta molt atractiu, resulta molt interessant. Això, jo crec que si depèn de vosaltres, aquesta relació, aquesta combinació, aquesta coordinació amb l'Ajuntament de Gandia per a fer aquest tipus de mobiliari, de peces, si és, depèn de vosaltres, això ja no s'acaba. A nosaltres les idees m'ho bullixen en el cap. Tenim un munt de propostes i la qüestió és dur-les endavant i ja està, estem perfectament disposats perquè l'èxit és absolut. És absolut. Moltíssimes gràcies per contar-nos un poc aquest procediment de treball. I ara ens queda parlar amb els alumnes, així és que seguim nosaltres en aquest taller. Però ara parlarem amb els alumnes del taller de fusta que treballen la fusta, però clar, abans de que arribi aquest moment cal dissenyar la idea, portar-la sobre plano, i això és el que es fa en esta sala en la que estem, i la seva responsable, així la tenim, que està treballant amb el seu alumnat, Laura Borràs. Bona vesprada, Laura. Bona vesprada. Bueno, Laura és professora i cap del departament de la família de fusta d'ací, de l'IES Tirant-lo Blanc. Deia jo, Laura, que estàvem en el taller, però ens hem pujat ací perquè... Així, quin és el treball que feu? Vale, pues així el que fem és que ens encarreguen el que són les casetes, la idea inicial, i el que fem és desenvolupar-la fins a crear els plànols que després és de bàsica fabriquen en el taller. Uh-huh. En aquest cas pues, estan acabant i ajustant el que són unes altres casetes de pardalets, sí. I res, això és el que estem fent així. Bueno, estem veient així que està la de Motxuelos, que crec que anem a veure-la baix, com estan treballant allà. Sí. I així teniu també, els expliques, perquè són diferents tipus de fusta, no? És que han de tenir clar molt la teoria. Clar, així també es donem una part de teoria, que és la que expliquen què és la fusta, les propietats que té, sí. Per a després en el taller poder saber què és el que estem manejant, clar. I utilitzar-la perfectament i en les característiques més adequades. Llavors tenim la part de teoria que expliquem això i una part més pràctica que intentem solucionar tots els dissenys que ens arriben fent els planos i facilitant per a que després ells mateixa
En este cas és per a bàsica, però en altres casos ells mateixos primer es fabriquen els plànols i després es mecanitzen al taller. I així pues, vegem un procés complet de disseny. Bueno, veiem que estan disfrutant, en este cas veiem les pantalles, perquè té que estar tot filar molt prim, no?, per a que després s'encaixi a l'hora de treballar-ho. Clar, així el que fem són plànols de fabricació, de mecanitzats. Sí. Si s'equivoquem en alguna mesura d'algun plànol, el que fem és després en el taller equivocar-se. Claro. Per tant, així estan tots molt concentrats, treballem molt bé i res, i ells disfruten i jo també he d'ensenyar-los aquesta part que és un poc la més complicada, la que ja fem en el grau mig. Perfecte, Laura, moltíssimes gràcies. Ja no vos destorbem, deixem que sigueu treballant. Gràcies. Vale, moltes gràcies. I ara sí, nosaltres tornem al taller per a veure com treballen, com manipulen la fusta els alumnes. Ens hem clavat així en plena zona de treball i anem a conèixer els que estan treballant, les diferents peces que estem coneixent ara, com són caixes nius per a ocells, per a rates penades i altres elements. Per exemple, així tenim Daniel Castelló. Daniel, buenas tardes. Hola, buenas. Bueno, aquí te pillamos con las manos en la madera. ¿Estás trabajando? Sí. Exactamente, ¿tú qué estás haciendo ahora? Pues estoy haciendo una caja para murciélagos. Ajá. Vale. Que aquí, a ver, vamos a dar la vuelta para que se vea exactamente el diseño. Bueno, viéndolo realmente, dices, ¿y cómo se colocan aquí los murciélagos? Porque es un diseño un poquito raro. ¿Es la primera que haces? Pues sí, es la primera que estoy haciendo. Y esto pues es más que nada para que los murciélagos se puedan coger bien. Ajá. Aquí creo que hay una que está acabada. Gracias. Ahí, esta ya está finalizada. Esta se tiene que quedar como esta, ¿verdad? Sí. ¿Estás haciendo? Sí. Bueno, yo quiero. Gracias. Yo creo que mientras, no sé, que manipules un poco, que vayas metiendo mano a esto. Oye, la experiencia supongo que fantástica, ¿no? Pues es muy buena, la verdad. Está muy chulo. Mejor esto que hacer puertas, con todo respeto a las puertas. Pues sí, es. Mira, perquè té el professor al costat. No sé, t'aporta supongo que algo diferente, ¿no? Hombre, pues a ver, está muy chulo y al final te entretienes, claro. Estás con los compañeros y está interesante. Oye, ¿por qué has decidido tú por este ciclo de formación básica de fusta y mueble? ¿Te gusta el trabajo, este tipo de trabajo? ¿Lo disfrutas? Pues sí. Porque también estamos con máquinas, estamos que no es de estar así en clase. Sí. Es más, pues con las manos y eso, y el montaje. Ajá. Está muy chulo. Entonces, el tema relacionado con las maderas está muy bien. Pues si lo disfrutas, seguro que sacas mucho provecho de esta historia. Gracias, a seguir trabajando. Gracias. Vale, hasta luego. Nosaltres seguim, perquè tenim així diferents... se m'ha enganxat així el cable. Tenim així diferents taules de treball. Així tenim, per exemple, Alejandro Martí. Alejandro, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, així estàs també tu treballant. Què tu estàs fent? Què és el que estàs fent ara? Estic fent un hotel de bitxos. Hotel de bitxos, que també és important. Insectes que... són bons per a nosaltres, que sí. no són ni a... Bueno. Que no és per al mosquito tigre, no? És per altres que són beneficiosos. Sí. I així estàs treballant-ho, són diferents peces, estàs muntant-les, i això, diguem, és esta part ja està més avançada? Esta és una que ja està més acabada, però esta també encara li falta. Escolta, per què el vas dedicar, el vas triar tu este cicle? Esperes fer camí en este cicle? T'agrada el que estàs fent? Claro, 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 claro. Si no, no seguiria així i tal. I el fer aquestes peces, millor que el que comentava el teu company, millor això que fer mobles o portes? Sí, o estar en classe, o millor estar entretengut i en companyerisme que estar cada uno per los segons llibres. Molt pràctic, aquesta qüestió que seria interessant. Alejandro, moltes gràcies. A seguir treballant, no et destorbem més. Gràcies. Vale. Seguim nosaltres perquè hem de conèixer encara a dos companys més que estan... Així, per exemple, este ja és un tamany més gran el que està fent. Moja Mane. Sí. Moja, buenas tardes. Hola, buenas. Oye, tú aquí estás haciendo... Esto me suena a mí que algo tiene que ver con los gatos, ¿no? Es una caja para colonias de gatos, o sea, un montón de gatos. O sea.
Y sí, es una casita más o menos grande, sí, por así decirlo. Y esto es para tener, o sea, que los gatos tengan su intimidad, por su así intimidad. Decirlo. Está cubierta aquí la puerta y luego aquí supongo que esto va cubierto. Después, ¿no? Sí, va cubierto un techo que para que cuando llueva tenga, o sea, que no llueva encima, protegido. Claramente, que esté protegido. Y el techo está así, solo que hay que cortarlo. Y el techo cae por aquí, sí. Supongo que por aquí delante cubre, claro, también la parte. Tenemos de la que entrada. Hacer el corte este de. Bueno, sí, coger los planos que veamos también, para que se vea que trabajáis bien desde el principio. Aquí están todos los planos con sus medidas, claro. Y tenéis que acoplarlo todo, claro, al. La medida de los clavos, la medida de la pieza, la medida de la puerta, por ejemplo. Oye, una cosa, ¿tú disfrutas con este trabajo? Mucho, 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 la verdad. ¿Te gusta más esto que hacer las puertas o cada cosa tiene su...? Bueno, cada cosa tiene su diversión y su forma de hacer. Hay algunas que están complicadas, que hay que hacerlas, hay algunas que no. Y está bien porque... Bueno, estamos también, aquí, también estamos haciendo cosas por los animales. Por ejemplo, estamos haciendo un refugio para gatos callejeros. Sí. Perfecto. Y aquí vemos que en un momento se ha colocado, luego esto ya va mejorado. ¿Ah? La limpieza. Perfecto. El corte, cuando, porque, por ejemplo, cuando llueve, sí. Por aquí es como que se va el agua para abajo. Ah. Y puede mojar, por eso hay que hacerle un cortecito. Para que expulse el agua, claro, hacia afuera. Para que expulse el agua para afuera. Para que la corte. Pues, Moja, te dejamos que sigas, vale, rematando y acabando, vale, esta gatera. Gracias. A ti, muchas gracias. Bueno, seguidnos al 3, así tenemos esta gatera perfecta per als gats que estan al carrer. I anem a seguir perquè tenim un altre company, un altre alumne, Omar Mohamed, que ara anem a veure què és el que està preparant. No sabem. Omar, buenas tardes. Buenas tardes. Cuéntanos, ¿tú qué estás haciendo aquí? Estoy haciendo una caja de mochuelo. Ah, de mochuelo. Sí, uh-huh. Que mira, aquí podemos abrir para limpiar algo, es que los mochuelos, tú sabes, ¿no? Es que mira, aquí hay giramos un una poco. Puerta para que entran mochuelos aquí y por aquí se pueden entrar para que quedan bien. O sea, que tienen dos habitaciones. Sí, sí. Vamos, que no se pueden quejar los mochuelos, ¿no? No. Y aquí vemos que tienes todas los planos, las medidas, para que todo encaje y sea el acabado perfecto, ¿verdad? Sí. Oye, una cosa, ¿disfrutas? ¿Te gusta todo esto? Sí, a mí me gusta hacer casas de los animales y todo. Uh-huh. Puertas, armarios, lo que te eche. Lo que sea. Lo que sea. Sí. Disfrutas con esta muy práctico todo, ¿verdad? Sí, sí. Uh-huh. Es que primero tenemos que hacer los planos para cómo se hace, las medidas... Y luego hay que montarlo. Trabajo completo. Sí. Pues nada, dejamos que sigas acabando la casa, vale, del mochuelo. Gracias. Muchas gracias, vale. Ya veuen, treball al màxim en este taller de treball del cicle de formació bàsica de fusta i moble de l'Institut d'Ensenyament Secundari Tirant-lo Blanc de Gandia. Nosaltres volíem conèixer, entrar fins al cor del treball, de la feina d'estos alumnes. Per nostra part, no res més. Esta és la proposta que s'havien preparat per al magazín de Teresa Fort d'avui. Pero hasta para no resmés, gracias por su compañía y si tienen ganas de mes ya saben a otro barnos, gracias. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.